Vamos, vamos. Venga, pues ve. Casco, te pones el casco. ¿Vale? Casco. Com està anant això? Veu què? Ya vienen los dos últimos. Vale, vale. I que tancarà aquesta primera part de la primera prova del dia d'aquest Olor de Muntanya. Recordem amb 3 proves a la vegada, la prova femenina, la femenina, la prova òptic, la prova regular. Com en aquesta jornada de Montcó, a Cornellà de Llobregat. Vinga, va, que estem en